Figueres ha celebrat el Dia de la Ciutat amb l'habitual concert commemoratiu amb la Jove Orquestra de Figueres i l'Orquestra Versàtile i el lliurament de distincions. Així s'ha volgut reconèixer la tasca de Lluís Coll i Antoni Gibert al capdavant del Club Tenis Figueres que van fundar l'any 1966. Els dos, que estan molt complaguts per la distinció, volen fer-la extensiva i compartir-la especialment en la primera junta que van conformar amb els socis fundadors. Alguns d'ells, malauradament, desapareguts. Es tracta de Jesús Martínez, Joan Guix, Josep Costa, Félix Enrique Esquadra, Joaquim Prats i Antonio Olano. Albert Gurt ha rebut el títol de ciutadà d'honor per la seva trajectòria esportiva, política i ciutadana. Em trobo aquí celebrant que el somni ha ressuscitat. Ha estat com un miracle, perquè s'ha repetit el que ell pensava que ja havia desaparegut del tot. Estic molt emocionat, estic molt content, perquè encara es recorda el meu somni. Aquell home vell és aquell nen petit que somiava. Més ben dit, aquell nen petit que ha vingut vell. I ara, amb aquest acte, davant de vosaltres, jo dono les gràcies a tots aquells que han col·laborat a ressuscitar el somni. La fulla de Figuera de Plata en la categoria d'entitats ha estat per la Fundació Privada Altem, que des de 1968 du a terme l'atenció de les persones amb discapacitat intel·lectual. Ser un professional de l'Altem té implícit una actitud, uns valors molt determinats, comprensió, generositat, compromís, esforç, que juntament amb el treball professional ajuden a possibilitar una qualitat de vida a les persones. Finalment, la fulla de Figuera de Plata en la categoria de persones s'ha lliurat a l'exalcalde Maria Lorca per la seva tasca en favor de la ciutat. Lorca ha agraït el guardó i ha aprofitat el seu discurs per demanar un pacte de ciutat contra la pobresa. El meu prec és que us centreu en els problemes reals que pateixen els ciutadans de Figueres i que dediqueu tots els vostres esforços a prioritzar amb caire d'urgència un pla integral per posar fre a la pobresa i a l'exclusió social. L'Ajuntament, governi qui governi, ha de dotar els serveis socials dels mitjans econòmics, administratius i tècnics necessaris per afrontar com cal la problemàtica que pateixen les persones i famílies que es troben en situacions de greu dificultat. Per aquesta raó, us convido a fer un esforç per un gran pacte local que abordi d'una manera global i efectiva totes les múltiples causes i conseqüències del fenomen i, en base a les competències municipals, doni prioritat a les accions públiques destinades a lluitar contra la pobresa de les persones i famílies i, molt especialment, contra la pobresa infantil. Per cloure l'acte, l'alcaldessa Marta Felip ha destacat la tasca dels guardonats i el seu gran compromís amb la ciutat. Hem fet un record del passat. Crec que és molt important mirar el passat per arrencar encara amb més força per un futur, per treballar per un futur. Ens han posat deures, se'ns ha posat deures i se'ns ha demanat que treballem, que ens impliquem i que aboquem tots els esforços necessaris en un pacte de ciutat per poder sortir de la situació complexa amb què viu Figueres, molt més multicultural, molt més diversa i amb situacions de pobresa i de risc d'exclusió social. Per tant, és bo recordar el passat per caminar amb més força cap al futur i transformar aquesta Figueres actual que té grans reptes per davant. Música i guardons han omplert el diumenge tarda al Teatre Municipal al Jardí.